Els símptomes més clàssics són la tolerància i l'abstinència. La tolerància és el fet de que jo, com que consumeixo la droga sovint, el meu organisme aguanta quantitats importants de droga. Molta gent que diu, jo aguanto molt la beguda, aquests són els que tenen més risc de realment estar tenint un problema, no? I l'altre és els símptomes d'abstinència, que és el clàssic mono, que quan jo no puc prendre la droga, el meu organisme reclama la dosis a la que està acostumat.